Em dic Ramon Arau Latre. Tinc 94 anys. Això vol dir que he viscut al llarg de gairebé tot el segle XX. I sobretot, en la primera part, vaig viure molt intensament tot el que era la Guerra Civil. Vaig intervenir-hi bastant, potser per casualitat o per imprudència. Bé, passats els anys, n'he fet un llibre amb les meves memòries, no ja de la meva vida sencera, sinó exclusivament aquest llibre comprèn el temps que va durar la Guerra Civil, el temps que comença el 19 de juliol de 1936 i acaba el 26-27 de gener del 1939, quan jo, ja presoner de la... havent perdut la guerra i presoner, entrava a Bilbao per ingressar al camp de concentració. Bé, com tots la gent gran, sempre m'ha agradat explicar històries i a vegades m'he posat pesat parlant de la Guerra Civil i penso que encara em passa ara una mica, no? Un dia, després de dinar, la meva filla Mariona em va interrompre quan explicava alguna història dels avis o alguna cosa així i em va dir: pare, algun dia tu no hi seràs i tots aquests records no els tindrà ningú, els hauries d'escriure perquè jo m'agradaria tenir-los i m'agradaria conservar-los. M'ho va dir en el moment oportú, perquè jo les ganes d'escriure sobre la Guerra Civil les he tingut sempre. Jo crec que inclús començaven abans de la Guerra Civil. O sigui, jo de criatura tenia la pretensió que m'hagués agradat ser cronista del que passava, no? Però durant tots els anys del franquisme no m'hi vaig atrevir, perquè el que jo escrivia no hagués passat mai per la censura. I a més, si jo volia vendre-ho i guanyar-me la vida, ho havia d'escriure en castellà, ho havia d'escriure en castellà. Però quan ho va dir la meva filla jo ja estava jubilat. I llavors vaig pensar, ara és el moment potser sí d'escriure les meves memòries. I em vaig posar-les a escriure, no amb la intenció de publicar-les, sinó amb la intenció de donar-li gust a la meva filla, de deixar-li a la meva filla un record del seu pare i del que havia viscut el seu pare i de més, no? Bueno, amb la seva filla i el fill i a tots els familiars que quedessin, no? I a partir del dia següent jo no vaig poder-me aguantar. I amb aquestes menes de coses que jo ja tenia, que volia saber-ho tot perquè volia fer una crònica, em vaig escapar de casa pràcticament. Vaig dir que anava a veure un amic que era veí, però el que vaig fer va ser començar a voltar per tot Barcelona. Em vaig ficar per les iglesias cremant, vaig estar passant per les barricades que hi havia pel carrer, en fi, vaig estar fins al vespre voltant per tot Barcelona, ficant-me inclús al carrer Aragó. Em vaig trobar que mentre jo estava regirant amb altres curiosos com jo, el convent que anaven ells a l'església, havien encès l'església i la feina va ser per sortir d'allà amb l'església cremant. No? En fi. A partir d'aquí jo també vaig voler col·laborar amb tot el que estava passant. I així, en fi, és del que tracta el llibre. La casualitat i les ganes de fer coses van fer que proposés als meus companys de l'institut, jo anava a l'institut d'escola Pi Margall, vaig proposar de fer una associació d'alumnes i d'afiliar aquesta associació a un sindicat. Bé, el llibre continua, l'atzar va voler que em trobés al mig de tots els lios durant els fets famosos de maig, en què per primera vegada vaig tenir una arma als dits, que no vaig arribar a disparar. Això és el més divertit de la meva vida, diguem, militar. Que hi he estat en tots els lios, però no he disparat mai un tiro, com no sigui quan feia la instrucció i fèiem exercicis de tiro al blanco. O sigui, tant és així que després d'haver fet la guerra, un dia tornant amb un permís d'haver estat a l'Ebre, una companya de l'institut em va preguntar què se sent quan es mata algú.
I jo li vaig contestar que ho sentia molt, però que jo no havia matat a ningú. I per tant no li podia dir què és el que és de ser. Bé, aquesta és una de les satisfaccions que tinc, no? Que dins la meva consciència, directament, indirectament, tinc els meus dubtes, no? Perquè en una ocasió jo estava en uns serveis d'informació, però estava assenyalant els objectius amb uns senyors que tenien uns freds batalladors, si aquells van matar algú amb els objectius que jo li assenyalava, no en tinc ni idea, però directament jo no he matat a ningú. Bé, la guerra va acabar malament. Espanya estava dividida entre els bons i els dolents, i jo estava entre els dolents. I els dolents s'han de castigar, no? Indubtablement, la que més em va marcar no surt precisament en el llibre, és anterior al llibre, va ser la meva assistència als instituts d'escola. Jo era un fill de Gràcia, havia viscut per tots els barris de Barcelona perquè el meu pare tenia poca sort amb els negocis i tots li fracassaven, però on més vaig viure i vaig néixer era a Gràcia. Tenia uns amics que eren del carrer, anava als Lluïsos, anàvem a un col·legi dels Hermanos de la Doctrina Cristiana, i la casualitat va fer que el meu pare trobés un cosí seu i que aquest cosí tingués un alt càrrec dintre la Conselleria de Cultura de la Generalitat. Quan aquest senyor va dir i va entendre que el meu pare li deia que jo era aficionat a l'estudi, em va enviar a l'institut d'escola. Per mi això va ser com un xoc tremendo i realment em va canviar la vida de dalt a baix. O sigui, no sé fins a quin punt moltes de les coses possiblement em vinguin de caràcter per l'ADN, no ho sé, però que va ser com trobar-se a si mateix. Vaig comprendre que tots som iguals. No era un simple noi de barri, sinó que podia ser qualsevol cosa perquè estava alternant amb gent que eren parents de gent important. A més, la forma d'ensenyament de l'Institut d'Escola em va ensenyar a valdre'm per mi mateix, donava gran iniciativa als alumnes perquè ells es fessin els seus propis llibres, perquè ells es fessin les seves pròpies investigacions. O sigui, em van donar unes eines que jo desconeixia i que en el devenir de la meva vida posterior crec que m'han sigut de moltíssima utilitat i que han ajudat molt. No diré èxits, perquè potser no he tingut masses èxits, però sí el sortir-me'n bé i amb bon estat mental de tants problemes com vaig arribar a tenir. Parlar de la guerra és una mica complicat. Cada un és com és i cada un reacciona a la seva manera. Hi ha qui s'ho passa més malament, però indiscutiblement ningú s'ho passa bé. A mi, acabada la guerra, estant ja a Barcelona de retorn, una amiga em va fer la pregunta i em va dir acabava de llegir una novel·la alemana que es titula Res de nou a l'Oest, del Erich M. Remarque. Allà explica des del punt de vista alemany la guerra de les trinxeres de la Primera Guerra Mundial, que devia ser una cosa terrible, tal com ho explica. I em va dir, la guerra és tan terrible com s'expliquen allà, és tan dura. I jo em vaig quedar una mica parat. I li vaig dir, depèn de com tu miris. Per un cantó, hi ha el perill, indubtablement. En la guerra la gent es mata, hi ha un perill, hi ha uns riscos, i de vegades tens por i a vegades no tens por. Però encara que sembli mentida, i no parlo solament per mi, la gent no sé com, però s'hi acostuma.
s'hi acostuma. I això que des de fora ens sembla tan terrible, no ens sembla tan terrible. Jo he vist gent que va de sortir d'un bombardeig rient, no, i fent bromes perquè s'equivocaven i no ens havien encertat. O sigui, és difícil de catalogar. He vist casos de pànic. També és molt difícil. Ara, hi ha una altra part de la guerra de la que ningú en parla. I per mi és potser, si no pitjor, gairebé, que és la de l'higiene. No és que jo sigui una persona molt meticulosa de les nostres, però està ple de polls. Però quan dic ple de polls, parlo de repassar la roba i matar 2 centenars o 3 centenars de polls cada dia i veure que la roba està plena de llèmenes que tornaran a néixer perquè l'endemà tindràs tants com n'hagis matat avui. És una cosa que fa una mica d'angúnia. Si a més et trobes com ens trobàvem a l'Ebre, que l'aigua que disposàvem era bastant escassa, perquè havíem d'anar-la a buscar molt lluny, omplíem una cantimplora i anava per veure, per presentar-se, com ho havies de fer. I jo havia arribat a ensabonar-me i a rentar-me una mica la cara, agafant el rosal al matí. O sigui, teníem un camp d'herba prop d'on estàvem acampats i els matins estava xoc de la rosada que havia caigut, no? Llavors passava la mà per l'herba, em mullava la cara una mica. Aquestes petites dificultats, dormir a terra, això la gent no en parla d'aquestes comoditats i per mi formen part, molta part, de les desgràcies de la guerra pel pobre soldat. Una vegada vaig ser fet presoner, quan ja vaig ingressar del tot al camp de concentració. El meu, diguem-ne, desconsol era complet. Em sentia derrotat. Sabia que totes les meves il·lusions s'havien perdut, que no hi havia ocasió de recuperar-les, que no tenia per on sortir-me. O sigui, físicament, vaig passar moltes angúnies al camp de concentració, vaig passar molta gana, vaig perdre molt pes, però després ho vaig recuperar, això no era tan greu. Ara, mentalment, la sensació de derrotat, la sensació d'impossibilitat de fer res en aquesta vida, perquè no volia col·laborar, no? Doncs m'ha durat molts anys. Amb el temps potser m'hi he anat acostumant, però a vegades penso que encara no m'hi he acostumat del tot. Que encara a vegades veig coses que penso, la guerra no es va acabar l'any 39, ni el 75. El 75, en certa forma, per certa gent almenys, em recorda la famosa frase del Gato Pardo. Algo s'ha de canviar perquè tot segueixi igual. I quan han tingut majoria absoluta, diuen, ara hem d'hora de tornar enrere. Ho sento molt, però això és el que sento.